pressa volguda! Pues arriba molt tard! Me preocupa tant deixar aquí a soles tot el cap de setmana. Ja t'he dit que està bé. Però és un desastre, no se pot deixar a soles. Ay, hay esa mencha en la nevera con per alimentar a la vecina extranjera. Són només uns canelons congelats i coses així. Me encantan els canelons. Ja ho sé. Estàs segur que no pots vindre? Ah, ta mare estarà molt millor si vas una soles. I jo tinc molt que fer este cap de setmana, tinc molt treball. Y además, toma, si donas presa que ya hay una hora de camino y esa cosa se posa a ta mare si algú arriba tard. Vais amb la maleta mentre jo comprove que tens tot el que necessites. Digue'm. Digue'm. De quina agència? Bon apetit? No sabia... No sabia res. Sí, sóc jo. Ah, ja veig. Que és el meu marit el que s'ha contractat. Ja. Ah, que la seva xica ve cap així i que està tot preparat per aquesta nit. Sí, no es preocupe. Assumpció, he escrit Assumpció. Sí, jo sé dir. Moltes gràcies. Adéu. Qui era? De l'agència de Catering. Ah, Bon apetit. Que la seva xica ve cap així i que tot ja està llest per aquesta nit. tal vegada l'havia d'haver-te explicat. Sí, tal vegada haguera sigut el correcte. Després de tot no va estar a soles completament. Ah, no? No. I qui és ella? No et preocupes, volguda. No. El meu amic Robert, que ha tornat de Hong Kong, l'ha cridat, ha dit que què feia este cap de setmana i venia a prendre unos copetes i parlar del temps. Robert? Sí. Ah, és Robert? Robert, muy bien a mí, ¿no te recuerdes? Robert va vindre? ¿No te parece de verdad? No. Robert va vindre i tu no me'n dius? Sí. I quan va tardar? Pues está a punt de vindre. Estava a l'estació. I no tardarà res. Ja veig. Teniu tot perfectament organitzat. A veure, no te diré perquè no et preocuparàs. Te vas amb ta mare a cuidar-la. I ell i jo pues estarem així, fent unes copetes, parlar del temps, i ja està, està tot disposat. Ja, sí, ja ho veig. Per això cridem a cridar a l'agència. Sí, ja. Bé, ves deixar tracte el cotxe que jo vaig a comprovar que tens tot el que necessites. No. Gràcies. Estarem del cotxe. Robert, on estàs? Estic a punt d'anar-me a veure ma mare. Però no sabia que vindries, amor meu, no em vas dir res. Ja, clar, però és que vaig quedar amb ella per a passar aquest cap de setmana. No, ja, jo també tinc moltes ganes de veure. Com s'ha tardat? 2 minuts. 2 minuts en taxi. Sí, Deison. Sí, no vaig desaprofitar l'oportunitat de passar un cap de setmana sencer. Sí, jo també he tingut. Adéu, amor meu. Mare? Sí, mamà, sóc jo. Ui, no, encara no he sigut, no, saps què? Me'n trobo molt bé. No, jo crec que és una gripe. Sí. De seguida em poso el termòmetre.
Sí, jo també tenia moltes ganes de veure't, però realment el que m'ha vist ara és ficar-me en el llit. Sí. El cap de setmana que ve? Sí, jo crec que ja estaré bé, sí, jo millor. Sí, et vull molt, mama. Adeu. ¿Qué cosa está fuera, boluda? Era ma mare, al telèfon. ¿Camaré? Ha agarrat una grip. ¿La grip? M'ha cridat per a dir-me que no vaig. ¿Cómo que no vas? És que no es troba bé així perfectament la cosa. No puedo. Així jo també vaig a poder gaudir de lo bé. No, pero es que no puedo. Pensa, una dona a la segua de grip es muy perilloso. Que ara Sofia al costat per a criar-la. Pràcticament m'ha manat que no anarà. No, pero es que Robert y yo, tú y yo, nosotros no... No vaig a impedir-vos que recordeu els temps. Ya, pero es que no... Vaig a cridar a l'agència per a dir que som més. No cride, yo saben. No, podran saber que són tres. No, ya le di yo ahí cuando cride que no debía, que ya está todo aclarado. Les ibes a donar els canelons congelats? No. Pensaban a la ciudad y comprar algo especial. Perfecte, podem fer ara els dos. No, pero que no. Què passa ara? No me esté... N'hi ha alguna altra cosa que no m'has escoltat? No, me estoy encantado, pero que no me tiene que cambiar el chip, no estaba previsto. Bé, Esta situación. per què no tornes a pujar la careta mentre jo preparé tota la cuina per a la xica? ¿Estás segura de que esta manera no necesita? Molt segura. Ay, Dios mío. Amor meu. Gràcies a Déu encara estàs així. Ningú podria separar-me de si. On està Bernat? Dale. On està la mare? Al llit amb mi. On estaràs tu esperant? Al llit amb tu. T'agrada el pueblo, ponte. Trobarem la manera. Eso es una filosofía. T'ha convidat, no jo. Ya lo sé. Hola! Hola, Bé. ja estàs així? Acaba d'arribar. Ara mateixa! Què tal per poco? Molt bé, genial. Una cosa, vení una casa preciosa. Moltes gràcies per haver-me convidat. Ay, encara no habías visto. No, és la primera vegada. Es chicoteta, pero iré al pescar de semana. A mí dentro de Valencia, Margarita ho ha fet tot, vull dir, la pensa tot. Oh, és molt encantador. ¿Tienes más para estas cosas? Ya te he dicho que sí. ¿Ya has pensado dónde vas a dormir? Sí, més o menys. Puedo dormir en esa habitación. En quina? En esa. Eixa d'allà estarà bé. ¿Estás seguro? Sí, no? Eixa. Esto va a ser una bella granja a la que nosotros la reformaremos. Esto va a ser el granero principal. Allá al costado está la batería, ¿verdad? Así está el gallinero. Y así está el minchador, era el taller. Y la porcatera. Home, La me n'alegre de no haver-la trobat. És l'estable. Ah, De mi, magnífic. sí? Ui, esta està molt millor. Ah, bueno, pensava que era això. No tires el vestit esta nit. ¿Qué? Que tindrem que anar de compres per esta nit? Ah, sí. Havíeu pensat alguna cosa per al sopar? No, la veritat és que no pensar res. Pues tenim que ser un sopar molt especial. És una cuinera, això? Oh, cordón blue. Ella prepara tot i neteja després. Ah, clar, així no teniu que fer-ho vosaltres. Ya sabes cómo le agrada al meu amic Robert estos psicotés detalles de la vida. Bé, bo, tu també ets amb mi. No necesites. Sí, que No necessites. necesites per res. Sí, ¿Pero a qué? per a pagar el corte. Ah, i per a carregar les bosses. No. ¿Pero por qué? ¿Dónde empezó? Robert, ¿dónde empezó? Dona pressa, que s'està fent molt tard. Molt bonic per estar-le, Jaume. Una presa con eso. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Hay que contarte una cosa extra fresquita de semana. ¿Qué? ¿Pero una copeta? Ja? Sí, la vas a necesitar. ¿Gin tonic? Bé, però puntet tònica, per puntet. Ay. Què? Ay, no sé ni dónde está, Chef.
fa que es coneixen? Oh. 15 anys? Més o menys. No es veiem massa, veritat? No. Però no hem vist de ser contra mi. Més avant, per descomptat que no. Però això podem contar en un adelante moment de crisi. Quina crisi. Posa-te en un lloc, ¿eh? Poses el teu lloc? Sí, sí, sí. Oh. Hay una cosa que no sabes este cap de semana. El què? ¿Por qué no la va a estar? Porque ya que viene a la balanza en Samare. El Samar. Sí, a pesar de su designio. El de Samare. Sí, porque la no, el de Margarita, Ah, vale. Es que no le da esa Sole. Home, no m'estranya. Pero han cambiado muchas cosas este cap de semana. No la va a estar la Sole después de eso. Perquè no va vindre No, jo. no estava vindre després, però me va seguir de coartada. Que te vaig a sentir de coartada per Sí, aquí. però el fet és per què no anava a estar a soles. Vols ser un poquet més que un què? No tens que va conèixer una dona. En serio? De veres? Tremendo. Sí! No sorprendas tant, Home, jo que te veres a Toni. I per això necessite que me sirva de coartada perquè és el seu aniversari, lo tenia tot preparat, una cena romàntica, i luego Margarita ya habla aquí. La teva amiga. No, la mare de Margarita! Collons, la mare de Margarita. Per això, i la meva amiga encara va estar així en nada de temps. I això me deixa a mi la cosa fluixa. No entenc a mi per què. I per això necessito la teua ajuda. Per què? Per què? Per això vol que le digas que eres la teua. La meva què? La teua. La meva què? La teua mare. La meva... No! Sí. Robert, per favor. Que no. Quanta cosa pots fer? No, jo no puc fer això, home. A veure, si tan sol ni la conec. I encara que la coneguera, jo no voldria embolicar-me en ella. Què pensaria Margarita? Però què te pensa Margarita? Que tu te la teua amiga privada, no? Home, però és que Margarita és la meva amiga, amiga. A veure, que no puc fer, home. Robert, per favor. A veure, Pensava que éramos... sí, som amics, tot el que vulgui, però això, a veure, jo ho sabré, Margarit ho sabrà, la mare de Margarit ho sabrà. No m'ha dit mai que tinguera nòvia. Com va fer això, home? No. És la teua amiga privada? Home, clar, i no s'assume de ningú. Todo el dret a tindre novia. Ai, clar que sí, Per favor, però ningú ho sap. per favor. No. El meu matrimoni depèn de tu. No, per això, per això m'hi has portat així este cap de setmana, per això m'has invitat, no? No, per supuesto que no, pero cuando va a saber que va a vindre, va a pensar, ¿y por qué no? Presentarme al meu amic Robert a la meva novia. I no vas pensar en cap moment que jo el negara. Jo sempre segur que vendria, no? No. Ah. Però això no ho diria als veïns, Per què? perquè pensarien que estaven... Però no ho està. Ara seguim parlant, Sí? ¡Ay! ¡Hola, Bolbuda! ¿Qué tal estás? En la estació han canviat moltes coses. Margarita no ha pogut anar-se en Samare perquè té la grip. No, pero he pensado algo. ¿Tú te recuerdas de mi amigo, ves? No se recorda de mi. Déjame en paz. ¿Te recuerdas de él? Que no se recorda. ¿Parece que te parla el can? Pues está de acuerdo en hacerse pasar por el teu novio. No estic d'acord, ho sàpies. Sí. Agarra el següent taxi que te pase y te llevan así. ¿Ya ves? No vingues. ¡Mira! Vés-te'n a València. Es muy preciosa. Te amo. Qué bueno. Que no. ¿Por qué? Perquè no. ¿Hemos demandado a mí un favor? Bueno. Si tan sols la conec, ella no va voler. Bueno, en primer lloc, per què no hem arribat junts? Perquè ella ha perdut el tren y agafa el següent. I en segon lloc, per què no conec res d'ella? La vas a poner porque Margarita y yo anirem a comprar el sopar y tendrás que conocerlo. I en tercer lloc, per què no anem a dormir junts? Anem a dormir junts. No, què? No, això sí que no. No, què pensaria Margarita? Siempre igual, yo a la habitación y tú te marchas a colgar. Això no està bé. A veure, els homes no porten les seues amants a les cases dels seus amics. Sí, las portes, sí. Que no, pues jo no les porte. ¿Tú qué fas? Jo què faig? Jo visito les meues amantes a casa. Bueno, que jo no faig això, que jo no tinc amants. A veure, no. Mira, saps una cosa?
en torno a València. No Li dius a Margarita no. que m'acaba de dir una reunió a l'Ajuntament i que reunir-me en un parell de pinotècnics o el que te doni la gana. No pot! Com que no puc? Com que no puc? No, perquè el meu matrimoni depèn de tu, per favor! Però que això no és cosa meva. Cosa de teu! Sí, però jo no puc fer això, home! A veure... Vale, però per favor, tens que dir-li que és la teva amant, per favor. Que no! Què pots fer si no? Jo què hago? Tens açò? Margarita, tens açò? Sí, y tú estás tratando La ple de temites. No, sí, bueno, sí, en torno a València. ¿Qué? Sí, tinc que tornar, m'acabo de recordar que tinc una reunió molt important a l'Ajuntament i tinc que anar. No, pero no puedo. Sí, sí, Això l'he dit jo. No. Ho sé moltíssim, però me'n tinc que anar. Ah, sos ridículo. Lo mateix l'he dit jo. Ho sé, però he d'anar. T'ho prohibís. Això mateix l'he dit jo. Tu calla, tu per què no te calles? Contaseo, Robert. Calla! Contaseo. Que no tindràs que contar-li. Què pode contar-teo? ¿De qué? De donar Jo no vergonya. li he dit res. ¿Vergonya qué? Res, que no. Jo l'he dit jo perfectament. ¿El qué? El que tot dret. Que no li facis cas. ¿De Que qué? avui en dia és molt normal, això de... Però què pot contar? ¿Por de qué? Pues és un gran assumpte. Me'n vaig. ¡Qué gran asunto! Cuéntalo, Robert. Ara que estén els tres, podem parlar-lo perfectament entre els tres. ¿Hablar de qué? Del seu gran assumpte. ¿Qué asunto? Jo le dic que no hi ha problema. Que jo no entenc perfectament la seva amor. No li ha contat res. ¿Cuentes? Ho entenc perfectament. Perquè jo soc molt modern. I jo entenc perfectament... Ya. ¿Cuentes? Sí. ¿Quieres I jo le contar? dic que Jo no ha contat res. No m'importa res. Jo no ha contat res. Ah, no. Així que... A ver, si ya te va a contar todo, yo... Tu què? ¿No admitís? Que ella admitís que le sería aceptable al metre. Si yo te hubiera contado a tú a yo, que sería aceptable que lo que yo también quita tú, ella lo aceptaría. Què? Més o menys. Però mateix. Més o menys aceptable, sí. Em dices atónita. Eh? A ver, Atónita, acabo de mentirte. Contaseo. No era teva amiga. Sobre él y... I... No. que yo me paso a Valencia. Una amiga. La Una seva amiga. Susi. Ah, ¿quién es Susi? ¿Quién es Susi? ¿Quién es Susi? La seva amant. ¿La segua qué? Adeu. ¿La segua qué? La seva amant. ¿La tegua qué? I va passar el cap de setmana així, en nosaltres, en vosotros. Así todos. Sí. Todos de cada semana. Sí. Ya. Sí. Pero... No me haces caso, Margarita, cariño. No me haces caso, cabrón. Yo... ¿Qué? Pues que tenía por pedírtelo. No me extrañaré, no me extrañaré. Pero es muy normal. Porque tú y yo, abans de casar-nos, pasaremos un cap de setmana junts. Es muy natural que vengan aquí a pasar un cap de semana en nosotros. ¿Estás bien que es van a casar? Ah, no, yo no dic això. Somos bons chiquitos, els dos, però quan vas a ver que tu anaves a estar el cap de setmana, va posar-se molt nerviós. Ah, sí, claro, no es problema. Així que... Ja, lo comprèn perfectament. Sí, perfectamente, perfectamente. Així Sí. que, ja saps, deixa la cita absurda, quédate así, tranquilet, amb unas copetes, quítate el sombrerete, y a relajar. Vale, al sofà. Bé, serà millor que se n'anem a ver el sopar. ¡Ay, puderemos nosaltres! Tu tens que quedar-te així per a revelar. Ara que el sopar d'aquesta nit s'ha convertit en tot un acte social, tindré que afegir al llistat alguna cosita més. Com matarraques, per exemple. Veus? Està tot
està arreglat. Sense problemes, no? El copete. Y a mochar, el cap de semana. Sí, una cosa. Digo, Porta prou d'açò perquè la gent no necessita. te preocupes de res, que no va a faltar. Vea, es mejor que es de la empresa. Se ve Romeo o se queda. Espera, si ya solucionado el problema ese que tenía en la pirotecnia esa absurda. Anem. Vale. Escolta, Margarita, cariño. Això no és el que pareix. Ah, ¿no? No, ella no. Tú recuerda una cosa. Ella no es el que pareix. ¿Y qué es un travesti? No, tampoc és això. A veure, ella és... Jo soc... Ai, Déu meu, ajuda'm, tio! Él no va a ayudarte. Sí, cariño. Cariño, no tienes cariño, ¿eh? Guarda este besarme y espera tal sushi. Por... Un amigo que presentava el cap de setmana. Tú confías en que farà teu pare, no? Bueno, a veure quin remei em queda. Vale. Hola. Tengo Robert. Jo me'n vaig. ¿Es esta la casa? Deu de ser. Ven, Max, bona vesprada. Bona vesprada. Soc Susi. Ah, sí? No sóc la que esperava. Perdona, pues no. No, vull dir que no l'esperava tan pronte. Ah, m'han dut en cotxe. Ah, molt bé, Sí, molt sí, bé. sí, sí. molt bé. Sí, vaig sí. Com no? Què porta sobreposat? Ah! Vostè perdone. Eso, que presente. Soc l'amic de Bernat. Però bé. Sí, l'amic. Ah, què vas a passar aquest cap de setmana? Sí, el mateix, sí. Ja. Voy, on estan? Ah, ni si te compres per a comprar-te el sopar, todo eso. Enseguida, la Marisa está así para que la guerrera y para que se quede. Ah, molt bé. T'ensenyé ¿Qué creo que te enseñe? on està tot. Ah, no, eso pot esperar. Primero millor podria ser que se coneguen tú y yo, ¿no? Ens coneixem? Sí, ¿eh? Per a què? Per saber, això tot el cap de setmana, això va ser un infern. Ja em va contar el que volia. Ja, però que Va també... ser una gran festa. Home, festa no és la paraula. Estarà també la seva dona. La seva dona? Sí, a l'última hora s'ha arrepentit, s'ha quedat i no se n'ha anat. Se tenia que estar a centenars de quilòmetres d'aquí, però s'ha quedat. Ah, les dones solen canviar d'opinió. Sí. Encara que per a mi seria més fàcil que no ho feren, tu ja m'entens. Sí, t'entenc, Sí. sí, clar. Però ho fan i en destorben. Ja. Sí. Però no tens que preocupar-te de res, que jo sol portar-me molt bé amb les esposes, sé com manejar-les a totes. Tu has estudiat també de vegades? Home, clar, què em passa? Sí? Sí, no estic tan preocupada. No. Per a què vas estar? Ja te veig, ja ho veig, ja, que no tens cap preocupació. No. He tingut que treballar en coses pitjors. Sí? Sí, home. Festes, reunions familiars, inclús noces. Noces? Home, clar, jo no puc triar només el que m'agrada, sempre que no em faci falta. Que tu eres una professional d'això. Home, no ho faig només per divertir-me. Home, és que Jaume em digué... Què? Bueno, pràcticament em comentà que ell et mantenia. No ho fa. Tinc un munt de clients. Santíssim. Sí. De fet, ell és un nou client. Mare, com vas a fer? Per això treballa en una agència. Que te va trobar en una agència? Hi ha una gran quantitat de persones que atenen la societat actual. Les dones com jo tenim una gran demanda. Ja ho he de tindre allà, jo. Sí. Vale, pues espera, comencem. Home, si vos te conti alguna cosa sobre mi, no? Ja sé qui ets. Ja, però tindrà que saber alguna més. És la meva. Ja, però, a veure, la seva dona m'ha presentat a la mateixa tal. Sí? I jo, I jo també. i Jaume també. Entonces, això, en un moment del fals, nos explotarà tot en la cara. Ah, comprenc. Ella és... Sí, I ell és... sí, I tu estàs... en el mig. Això són amistats perilloses. Molt
perilloso ya, te dic jo que perilloso. Molt bé, tampoc tens que contar-me res més de necessari. Hombre, pero no tendrás que saber algo. Per si acaso, pero si entres en alguna conversación, ¿no? No sé. Mira, siéntate aquí. Ya lo sé. Ahora, en diuen, Saúl Domènec. Soc comptable a València. A veure. Sí. Estic separat i tinc 45 anys. 45? Sí. No pareixes 45? No, que quan vulguis. Només 50. Perdona, és que vinc de Hong Kong i acaba de passar el Covid. Igual és això. Bueno, dona igual. Va ser el seu padrí de noces. Padrí? Sí. Les meves aficions són Sí. les quals Les quals? i col·leccionar serrells estranys. Serveis extraños. Sí, conduís un Citroën No? i mira, em van operar fa 6 mesos també. Per què em comptes tot això? Per què? Les teues operacions i tot el més? Perdona, tindràs que saber on estan les meves cicatrius. Cicatrius. No se suposa que anem a aixecar-se junts. Per què? Ai, però només serà una farsa, mentre compartir l'habitació. Quina habitació? I aquesta habitació. Anem a compartir aquesta habitació. Sí, en teoria. En teoria. Sí, jo estaré en la cadira mentre tu no te prepares això. Després jo passaré a la porcadera. A què? Aquesta altra habitació és la porcadera. Para que tu pugues estar Jaume. Sabe? Sí. És que no passa, no tens que No. passar així tota la nit. Què pensaves anar fent per de sopa? Home, sí, clar, com sé tu, una vegada fets el sonor. A mi me dona igual com facis el sonor, però te tens que quedar així tota la nit. Per què? Perquè si no, Margarita s'hospitarà. No entenc. Anem a veure. La situació és terrible. La situació delicada. Tu i jo tenim que representar una farsa per veure el seu matrimoni. Ah, compré. Ja s'entén. Ja era hora, ja. Ja era hora. Ella és... Sí, jo soc... Ja. Ah. Sí. Entonces, ¿estás de Que acuerdo? soc un poc puta, però No, no Sara, sí, sé. puta, ya m'ha donat compte, ja. Sí. Entonces estem d'acord. Sí, i com vas a saber que ja que dir? Yo te apunta ya un poquet de mí. Si te pregunta algú, li contes això. Si no te pregunten res, tu punta en boca. Però si te diuen algo, pues soltes en si no lo quiero camí. És millor que no diga res. Molt bé. Vale, estem d'acord, no? Sí, Pues vale. però on puc llevar-me la roba? I com que llevar-te la roba? Bueno, doncs no és una relació d'aquesta manera. Home, és que tinc que representar el meu paper. Sí, clar. No, què dius per aficar-te? Mira, porto un delantal així dins, molt bonico. Ah, sí? Sí, me Com fica és? de seguida. Com és? Ui, superxicotet, Com? com és només des d'ací dalt fins ací baix. Perdona, tampoc fa falta que això, perquè això és molt poquet. No, que no fa falta, mira si no va així. No, que no marxes, que no. Que sí, No, que no fa falta. Que no fa falta que marxes. Que no fa falta. Que no te Vale, vosotros sigueu fent com si res. No, si no has segut... Bueno, has segut ell. He segut jo. Pues a mí em van parecer que fareu els dos. No, has No? segut ell. Presentan. Ah, sí, mire que presente. Mira, ella es Margarita, ella es Susi. Hola. Hola. Margarita. Ell és Bernard, el meu marit. Hola. Bernard, coneixes a Jaume? Jaume, coneixes a Asunció? Ella es Susi. Aquí. Asunción. Hola. Ella, es ella, ¿no? No, Ella, tío, ella es ella. no conocí. Què? No lo conocí. Hola. Correns, así estaba en Coneguense. Sí. Coneixes? Sí. Ja. Jo... Una casa preciosa, preciosa. Sí? Ja. Sí. La nostra habitació... La vostra habitació. Sí, l'altra que anem a compartir, la nostra. Ah, que li has ensenyat la vostra habitació. I el llit. I el llit també. I el llit també? Sí. Ah, el Quin llit més gran. Mm. M'encanten els llits grans, sobretot quan estic amb Robert. Que no és tan assovint com pareix. És que ens volem tant. Ja, no tant. I ens voldrem sempre, Va. per molt difícil que sigui. Ja està bé, no? Ja entendré. És que és tan tímid. Sí. Vull dir que no solia ser aquí, que per a ser
4 litres, ja me la sé quasi que tu ja peticites, i a l'accident de darrere el seu Citroën, encara que tinga 45 anys després d'haver-hi jugat a les quarts. Ja no t'abusem. M'ha escapat alguna No, que és... Ah, vale. Ah, molt ràpida. Sí. Ah, de totes formes, jo volia comentar-te una cosa. Que jo ronc. Llavors, digues un ronquer? Sí, per això igual, Asunció, preferia dormir en eixa altra habitació. Ah, sí? Sí. Pareix fenomenal. Te pareix que a tu no Fenomenal. tens problemes, no? No, cap problema. Cap problema. Bé, Asunció, Sí, ¿y dónde está el teletipatge? ahí. Asu. Sí, home, no necessitem operar el meu treball. El teletipatge. Sí, que jo soc... Actriu! És actriu! Sí, veritat, no ve? Sí, actriu. Bé. Vaig, aquí. Te nota? T'ajudo a portar les coses a la cuina. No, moltes gràcies. Estàs arreglant? Jo no necessite cap ajuda. No m'ajute. No necessite ajuda. És que no puc estar sense fer res. ¿Y por qué no compruebes que seguí la cicatriz ahí? Moltes gràcies. Anem a veure. ¿Qué pasa? ¿Tú quién eres? Pues es ella. ¿Y? Pues, ¿que no la conoces? Pues no. ¿Por qué te quería que hacía esos gestos? ¿Para entrar en calor? Entonces, si no es ella, ¿quién es? Eso es lo que me agradaría a mí saber. ¿Quién es? Soc la seva nòvia. Pero, no, eso es lo que ella dice que ella que tú ya sabes. Sí. ¡Silencio! Oye, lo sé. Anem a veure, poquito a poquito. ¿Tú quieres? ¿Y qué haces? Però, s'ho puc dir? Sí, dilo. La veritat, Sí, toda la verdad. ¿Qué será? soc Susi, de l'agència. Mira, Ciencia. Un apetito, em vas contractar? ¿Que vas a contratar una cuinera? ¡No, ¿Y no me puedes? ¡No, no, para que está bien! Clar, ¿Y tú eres? soc jo. ¡Ay! ¡Ay, que está mal! Pesé. Uy, ¿cómo está Vicente? Se está ple Vicente, se Margarita, busca un pez, está ple. Sí, ple. La cuina de la Chense encara No, vingut encara. Que sí, que No, no. te has asomat a la finestra, però no l'has vist. ¿Que no la viste? La veritat és que Que no, que tú No te no toca sabes. vist. Que no sabes qué es. no entenc. De todas maneras que tú estarás encantada de ayudar a Margarita. Però escolta, li vas a contar que jo... Que tú estés realizada en la cuina y que estarás encantada de ayudarle a hacer Però eso. és que jo... ¿Y tú qué? Ai, ja he tingut prou. De parlar de Per cuineres. parlar de cuineres, pressupost és molt avorrit. De Dios. Així que ja s'ha acabat. Prou! Ya está. Ja no se parla més de cuineres. Juli? Asunción. Sí. ¿Dónde está? Juraría que la cuinera s'anomenava Asunción. No. Susana. Es que son dos molt paneguts. No. El diminutivo és així. No. És una pedaçota con fort. No, jo vaig agarrar el telèfon i a mi em va dir Asunción i jo te'l vaig dir a ti i era Asunción. Exacte. Asunción. Eso sí, son pareguts y cabras. Soc Assumpció? Sí, Asunción. Asunción, Eh, mira a mi, que te vaig ensenyar on està la teva habitació. Justet el que suponia. Ho sabia. No tendré que ser el papel. Y ya está. M'equivoque? O va vindre una altra cuinera i no m'ho Més o menys. Molt bé. Però això és un extra. ¿Extra? Sí. Espérate. 200 ¿Eh? euros. ¿200 euros? 200 euros. Sirve como que 200 euros. Sí, i bé? Vale, amigo. Molt bé. M'estan demanant coses molt estranyes aquesta nit. Però com està
fet brillant. Ara resulta que som... Este no l'hauria fet Ja, brillant. i ara resulta que som la mam de la cuinera. Sí, que t'has deixat una cuinera! ¡Y bueno, qué graciós! ¿Tú no me vas a decir que habías contratado una cuinera? Sí. No. Ja has tingut prou ensenyant-li la teua cicatriu d'apendicitis. Amore, estaba con ella. Me va a decir, rebrela, conèixer-la, trátala bé, a quan jo vinga. I no. Ahora resulta que me he contratado una cuinera. Però no l'ha fet. Sí, ¿cómo hacer? Sí, estaba contant-le coses sobre ti. ¿O no? I com has aconseguit que seguís al pla? Això segur, però Déu se sap. No l'has tingut que donar No, diners? tu l'has donat diners? 200 euros. Ah, tu és normal que pagues per aquestes coses a la teva edat. ¡A la meva edat! Mira! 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 No és sincer. No és sincer. Està ple! Està ple d'insectes. Margarita ple d'insectes. Encara de cuinera? No. No? I tu com ho saps? Bé, serà millor que em vaig a preparar sopa sencera. Ai, jo t'ajude. No, moltes gràcies, és que no necessito ajudar. Pensa que t'ajude. Que hi ha molt bona cuinera també. I tu com ho saps? Però te la dic, no? Sí, excel·lent. Cordon bleu. Ula! Què? Home, i en aquest cas... Ai, quin gust, per fi puc fer una cosa que m'agrada. Enhorabona, Robert. És un gust del més excèntric que em dones. Quasi, quasi. Hòstia, de moment, a veure com està la cosa ara. Obri. Les coses no iban molt malament, però ara ja veurem. Jo ja... A veure. Bona vesprada. Carinyo! Per ella que s'ha de cuidar. Perdó, bona vesprada. Ai, molt bona Què vesprada. tal està? Molt bé, i vostè? Carinyo! Ara sí! Ai, coi! ¿Te estás matando? ¿Ves en compte? A mi no m'aplique. Feliz aniversario, ¿eh? Sí, ya sé lo que costa ya. Lo que costa. ¿Por qué estás matando? Este lloc, perdut del món, només té un cap a l'estació i un grosset se m'ha avançat i la pressa brusquita. Ai, ho sent moltíssim. Ho havia sabut. Ha sigut tu, que pena. Sí, Podíem haver-ho compartit. ja t'he dit jo que s'haurien estalviat molts problemes. Molts. Ahora, pues. Ai, Han canviat les coses. No tinc temps de contar-te. Però per raons que no tinc temps de contar-te, tu ja no vas a fer res. No ho soc. No. Per què? Perquè ell ja té una mà. Una manquí. Sí, la cuinera. la cuinera. La cuinera? Sí, la cuinera. I tu vas a ser... Jo qui soc? La cuinera. Ah, la cuinera jo? Sí. Ai, vaig, per fi ha arribat. Saps quina hora és? L'esperàvem fa una hora. M'esperaven? Què li ha passat? Em vaig perdre El autobús ha perdut l'autobús. l'autobús? Això a mi no em val. L'agència hauria d'haver-se preocupat que estiguera així a temps. L'agència. Sí. Bon apetit. Gràcies. Ai, no, l'agència de catering. No és Isa la que l'ha pillat. Clar que sí. Clar que sí. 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 Molt bona. No. Molt bona no és. Tinc una convidada ajudant-me la cuina. No t'enfades, carinyo. Ai, no m'enfado. Ahora sí, ya está todo arreglado. En la cuinera, todo va por su camino. Ya venga a votar ya del cap de semana y del sopar. Sí, anem. Vinga per així, senyoreta Sushi. Susi. Sí. Quin abric més bonic. És seu? Sí, te lo ha regalado Robert. Sí, ho va regalar jo.
el seu aniversari. De Chanel? Sí. Li ha degut costar... En realitat és de la cuinera. Ah, Ma, de l'altra. Sí, de la seva novia. Chanel. Sí. 20.000 pavos. Sí. 20.000 euros. Sí. Sí, tu com ho saps? Porque me la ha contado. Yo que no creo que la vas a ver. Pacha, feliç aniversari. Asunció. Sí? Feliç aniversari. Asunción. No, yo soy Tauro. ¿Cómo te pasan el cachofres? Lisa Sola, ya llegó la cuinera. ¿Puedes pasarme a levantar? Ya tú... ¿Qué Asunción? Sí, ¿dónde has ido a Oiga, ella? no hay que levantar, que vaya a hacer faena. Genial. Ya termina. Va a ser una velada molt bona. Com? Fies de mi. Vaig a fer-los passar una velada molt bona. Està bé, prendrem carxofes en salsa velouté, cérvol a la crema, acompanyades de formatge i raspberry pavlova. Jo vaig a cuinar jo. Sí, clar que sí, és de cordón bleu, no? No, jo soc vegetariana. Ay, tú vas a hacer de menú que me encanta. Menchar. Pues sí, me encanta también, pero el que realmente me agrada es... Pero, oye, Susi, ¿por qué no te... ¿Qué? No prestes el teoría de la documentación? El meu abril? Sí. El que t'he agradat jo per el teu aniversari, per ser tan bona, tan ajudanta i que fas tan bé tot el la cuina. Ah, molt bé. Guarda, que no s'arrugue, penja bé. Molt bé, moltes gràcies, Potser que em divertisca molt aquesta nit després de... Igual, si t'igual el que vols. M'alegre de que algú ho faça. Té molt caràcter, ¿Dónde estarías tú? ¿Te quedas perdido el autobús? ¿Eh? Jo tenia raó. ¿De qué? Té molt caràcter. Té molt caràcter. ¿Qué motivo tendrá? Jo crec que s'ha notxat, Jo crec que la cuinera s'ha notxat. No debe que haber echado la cuñera. Ah, no? I per què no? Perquè podien venir. Què? Sí, que claro, que podían venir. Bueno, no sé, a veces. No, això no té ningú sentit. Esta cuinera no té moltes traces de cuinera, Té molt glamour. Sí, no está tan mal. No quita yo. Vaig a veure com se les apanya a la cuina. Fíjame un altre casó, no lo puedo separar. Bueno, Tienen que tener todo controlado para estar. lo que tú digas, pero yo no sé cómo anem a fer-ho. Tienes que quitarte la porcatera. Para que yo... En la porcatera, d'Asunció. Sí, pero es que Asunción, lo normal es que tú te chites en la buena novia, Pero que ella no solament. para que yo pueda quitarme. En qui? Però Susana Dora l'estable que son 2 días los niños. No, pero cuando yo arribe, la miras tú. Otra vez a la porcatera no, Asunció. Sí, pero tendrás que posarte la cor en ella. Això no va a servir. ¿Por qué? Per què? No, perquè no pots servir. No, però és veritat. Anem a veure. Anem a fer, ara t'ho explicaré. ¿Me podeu dir d'una vegada què és el que se suposa que tinc que fer? Qui sóc? La cambrera, cuinera, actriu, amant, la puta la que cuida els porcs. No es tan complicado. Susi, ¿no? lleva del cap que eres la cuñera. Tú te tienes que tener claro que eres una convidada y eres la novia de un chico tan sofisticado como Robert. Y ya está. Y tienes que gochar de un sofá y quitarte en una habitación per a tu soles y así lo deshiches y ya está. Y res més. D'acord. Pero eso sí, por favor, tienes que tener claro
que eres una dona molt sofisticada de la societat valenciana. Cap problema, volgut. Vull dir que Déu Nostre Senyor em va beneir amb la capacitat de fer qualsevol cosa. Serà un plaer per a mi satisfer els teus excèntrics desitjos. Veus, sense problemes? Sense problemes. Per el mòdic extra que m'aneu a pagar. Digue'm què costa una hora de servici al ric? 200 euros. Ja veuràs. 200 euros? Home, Una altra vegada? 200 euros? no per un embolic com este. No, vale, está muy bien. 200 euros més. Te va a mirar. És una veritat de gastullera, no? Donades les circumstàncies. Ja està el sopar en marxa, necessito una copa. Molt bona idea. Susi, Oh! tu què vols? Jo prendré un frappe doble de cuantro amb una filigrana de llima. La pena una de cuantro. Quant Tengo un café ligrana de llima. Ara sí, abans de sopar. Clar, és l'última russafa. No ho sabies? No. És que tens No ves? deixir-les. Jo? Whisky triple sense gel, tot complet. Ai, el meu Robert! És tan mascle. Ja t'he dit. Sí. Alcohol, dones, dolce vita. Tot ho fa amb estil. És un Superman. Tu, dona, què vols? El meu, El de sempre? el de sempre. Amore, Oye, no hi ha res que puga fer la teua xicoteta suave? No, sí, dona És que em vaig avorrir molt. moltes gràcies. No, home, jo puc ajudar-te. Sí, deixa-la. Ella agarra el seu quatró i se'n va i Ah, Sí, que milagros. T'ho agraïs perquè aquell em pareix un poc perduda de... Ai, moltes gràcies, Molta màgia. Tens un forat en la catifa, Recorda'm que et done el número del meu tapisser. És 18. Aquí ha vingut esa escena. No. Li vas dir que cuidara els seus modals així en ta casa, però I esos són els seus millors models. Sí. És un gust singular. Home, tu sabràs. Bé, al pareixer estic de més. Assumpció ha pres el mànec de la cuina. Home, no, jo no volia això. Vols tenir una copeta? Sí, és la millor xutxeresa que he escoltat en tota la vesprada. Què vols? Sí, dona-li un 4 triple en una filigrana de llima. Vols, no? Què? No, jo prendré el de sempre. El de sempre. El de sempre, Vull dir, vodka triple, sense gel, amb vermut i una oliva. Si tens clar, gràcies. No crec que això siga l'última russafa. No ho sé. Vaig a veure com se les apanya la meva convidada amb el sopar. Vaig a veure jo també. Em va la copeta. Podria fer un poquet millor de tu també. Mira, això té gràcia. He vingut fins ací per a celebrar el meu aniversari amb intimitat i em trobo en un sopar arrogant amb un munt de gent que no he vist en ma vida. Pero, ¿no tienes que hacerlo en el sopar y ya después acá te me das ahora? Pero ten un poquito de paciencia, por favor.
Això s'acaba de mi. Està bé? Vale. Està bé? Molt bé. Vas a veure a la cuina. ¡Ay, qué ve! ¡Ah! Perdó, es que n'hi ha... Los insectes, tio, està tornat a... Mare, no vayas a ser. Està a sobre... És pleazo Et d'insectes. pots saber què està passant així? Pues ellos se la han pagado. Vaig a canviar-me. Pensava que me va a cambiar de tot el uniforme per al sopar. Res, està a sobre de tot. Tot ple de tot. Sí. Què? Tengo que explicarte una cosa, pero no sé cómo. Ahora, ella no es lo que parece. Ah, no? No. Pues ¿cómo te voy a explicar? Ella es la meva neboda. La teva neboda? Sí, la meva neboda. Sempre és per boba? No, dona. Pero no te has dado cuenta que ni tan sols yo me voy a citar en ella, ni ella a mí. Sí, clar, però ha caigut això de la mà. A veure, quan això me'n va convidar i me va dir que vinguera la meva nòvia, vaig pensar que era una idea excel·lent. Clar, així no sofistaria res de lo nostre. Ho entens? Per això me va portar a la meva neboda. Ja, clar, és que tu també pensaves que jo no anava a passar així el camí. Ja, però que quan vas cridar i vas agarrar tu el telèfon i me vas dir que canviés els plans, la podria ficar en el tren cap a València i s'havia quedat tot arreglat. Però no ho vas fer, la vas portar. Ja, Era perfecte. Sí, això té sentit. Té sentit. Però, i lo de nostre? Estava interpretando una esa actriz. Actriz. Ya. Entiendo. Entonces, ella no es... No. No es... No. Em pareix que la situació delicada s'està tornant cada vegada més delicada. Sí, bueno. I senyor, ara, que ja ho sé tot. Tot, Ja sé tot. qui ets, ell me va contar. Sap que en realitat jo soc... La meva neboda. La seva neboda. La meva neboda. Val, soc la seva neboda. Jo només anava a posar un poquet més de 4 hores i dir-li que el sopar estarà llest en uns minuts. Sempre que no hi hagi una altra revelació familiar, cap terratrèmol ni res. Ja. Estic tan feliç. Jo també. És meravellós. Vaig a canviar-me per el sopar. Jo també tinc que canviar-me. Ai, no, tu estàs perfecte per estar a més. No el vas a portar molt de temps? T'estàs ficant en un lloc molt perillós, tio. Sí. Però és que saber una cosa. Sí. Ah, ja. Sí, que... Que no era la meva neboda només que per a Margarita. I qui s'opera més? La meva. I qui s'opera? La cuinera. Deurien donar-me un Òscar per això. A lo millor sí. Molt bé, però... Què? Això és així. No sé, no? Sí, No, No estic segura de que estiga fent molt bé la salsa salute. Salute. Com es cride. Jo soc la convidada. Jo no sóc la cuinera. I entonces què fas així? I això mateix em pregunto jo. Dona, només té que fingir un poc més. Un poquet més? Segons pareix tinc que fingir durant tot el sopar. És més, tinc que retirar la gallina esta. Sí. Això requereix un certaste, un savoir-faire. Creus que estaràs en la teva querida? Mira,
Xiques. Deixem això. Teniu que seguir fins al final. Per què? Sí, perquè... Perquè a tu t'estan pagant per això i prou bé. I a tu després ja te pagaran tot. I ja està. És un poquet només de fingir. Molt tendre. Sí. Per què no em vaig enamorar jo d'homes com este? Che, els más fetos del meu. Xiques, està tot arreglat. També ho podeu fer. Jo no pense fer-me passar per la torera ni un minut més. Cariño, solo un poquet més. I estarà tot arreglat, de veritat. Només un poquet més i demà estarà tot arreglat. Y una cosa, ¿Qué? ¿es algo que te queda sepa? ¿Te enteras de mal? Pues que no es muy bonito para la novia de un hombre tan sofisticado. No. Tengo un altre conjunt allí, però no creo que és massa. Tú tráelo y ya lo voy. ¿Estàs segur? Sí. En fi, si insistís, Estic preocupada. Que no solo la habitació és que em preocupa. El sopar, ¿Pero por qué? per això... Eso está muy bueno, eso te da un tinte tan muy buena, muy buena. Però això què és? Com estàs, com? De veritat, és que dites a patars. Què és el que està passant així? Oh, Vas a cambiar de la culpa meua. És que tinc una facilitat per atacar a la gent. Jo vaig a fer més salsa sante. Volte! Com es diga. Estàs espectacular. T'agrada, amor meu? Claro que m'agrada. Ai, collons! Per què fas això? Què ha passat? Mira, tipo. Què has trobat? Aquest fet i aquesta nota. Un abric de Chanel, Sí. 20.000 euros. Sí. Saps el que significa? Què significa? Amb aquesta nota. Què? Àngel meu, gràcies per este abric meravellós. Ets un home magnífic. Pues que em té un poquet sobrevalorat, No, t'equivoques. no? Els he trobat en la butxaca de Jaume mentre se'l pensava per assecar. Ai, I saps el que allò significa? què significa? Que no és la teva neboda com jo sospitava. Ai, no. Ella és l'amant del meu marit. Dona, no penses coses que no... I que tu no estàs tenint tota la neboda. No? L'està tenint el meu marit. Si és la meva neboda, com vas a tindre ella una vida? Assumpció és la meva neboda. I la cuinera, Susan, ja està. És Susan l'amant del meu marit? No? I això? Que jo sàpia, no? I això? Això, sí, de tota. Heu estat planejant tot el cap de setmana per a que ells pogueren estar junts baix el mateix sostre. També anàvem a estar tu i jo baix el mateix sostre i això no te pareixia tan malament. Sí, bo, però és que jo no t'he invitat, a ell. Ja, però tu vares cancel·lar ràpidament lo de ta mare. Sí, bo, però això no és la meva culpa. A veure, la de Carla. Significa és que tu i jo no som pitjors ni millors que ell. I no estic dient en cap moment que ell tinga res en ningú. I que nosaltres tampoc tinguem. Saps què significa això, amor meu? Que ningú amant Sí. va dormir aquesta nit amb aquesta mano. Això t'ho dic jo. Ja, no, si ja sabia jo que la nit anava per molt. ¿No hay amoros en la costa? La costa no ho sé, però així m'ho va ploure i m'ho va caure. A veure. Para un poco en el cistec. Sí, sí. Cistec. Sí, Que me estoy tirando sense camisa en netes. La teua dona té una idea molt equivocada de fusió.
Assumpció? Sí. Pensa que Assumpció és la teua mama. Xiqueta, no pots portar això. Eres una convidada en una cambrera. Ja te vaig dir que no era molt. Pues va bé que serà algo, A ver, ajuda. Ajuda, a veure. Comencem per així. Això, fora. Eso. No. Venga, fora. A veure. Dona la vuelta. Eso también. No, a veure, tu també, fora. Bueno, eso ahora te la digo. A ver. Dona la vuelta. I ara què? Eso, ni que te van. Corazón. Corazón. Llévate el puño. El ¿no? Sí. Asina. A veure. Alcina. Oh, pero un tornillo, A veure. Pues. Ah, pues això està molt millor. Eso. Però que molt millor, Em queda molt bé. Però molt xicotet, No el cap. No. Que no puc assentar-me. No vaig a poder menjar res, Ai, mare. Vaig a veure a la cuina. Ves a veure com va. A veure com va. Ves a veure com va aquella la mina. Una cosa, espera. Tu ja tot. I a més. Tinc una cosa que dir-te de la teva dona. Bueno, ja te dic. Que sóc Pues. Res, no era res. Millor. Total, no podria portar tota aquesta vida, saps? Enorment. Sigues bo i posa'm un altre quantró, amor meu. Tu no creus que ja has begut prou de quan no està nit? Quan més pot ser, més m'agrada. A més, ja que anem a compartir l'habitació, seria una llàstima desperdiciar-la. Afegir un poc d'incesto a la farsa, tío. Pues res, això està ple d'insectes. Margarita, usted és ple d'insectes. I ese vestit? Jo no l'havia vist, és també de Chanel. No, és mig, saber. Ja. Ho ve? Sí. Me n'alegré que vos porteu també. Sí, així tot el món se'ns porta molt bé. Això què vol dir? Però per què fas això? Per si volies refredar-te un poc. El sopar està a la taula.
Sí, Però està passant molt bé. Tu guanyes aixina normalment amb els teus familiars? Ai, el meu tio Roberto es relaciona de moltes formes amb els seus familiars. Sí, a més no hi havia ningú més disponible, que no? No. He sentit que anaven a servir el cafè. I el brandy? Pues, mare. Un sopar meravelloso. Sí, pareix que tot el món està obrint molt. Però no sé com ha pogut mezclar aquesta cosa de Norberi Pavlova, La cuina. Norberi formatge, com Sí, cride. la cuinera diu que és la seva versió de la Nürnberg. Pues, això diu ella. Perquè tot així molt bé. Sí, més o menys. Per què no posen més brandy en sola, carinyo? Clara, amor meu, Clara. És que m'estic acalorant. Clara. Ai. Capi, per favor, Sí, sí. que tinc molta set. Estic acalorant, Espera que et posi la soda. per favor. Ah! Però per què has fet això? Has dit que estaves molt acalorat i he pensat que necessitaves refredar-te un poc. M'estic quedant sense camisa! ¿Desea prendres el café así, señora? Sí, per favor. Susana, hem tingut un problemeta amb el sifó. Podries netejar-ho? Sí, sí, claro que sí, señora. Oh! Perdón, No sé com he pogut aguantar tota la nit sense esclatar. ¿qué pasa? Què passa? Que sóc imbècil, això és el que passa. ¿Por qué? Com he pogut estar tota la nit batent el mateix sostre que el meu marit i la seua mà? La seua amant. Sí, Vostè vol dir que ho sabia? tot. Tot. Sí. Com? Tinc proves. Oh, Déu meu. He estat tota la nit aguantant-la, reir-se, bromejar. I saber que se sentava a la taula amb mi sense esclatar. Jo dec ser idiota. Dona, no s'altere, per favor. Que no m'alteré, que no m'alteré. No estaries tu alterada. Vos sí, però... No estaries tu alterada. Què faries tu? Què faries tu en el lloc? No sé, és una situació molt difícil. No és tan difícil. És molt fàcil. Què faries tu a la neboda de Robert? Què té a veure la neboda de Robert en tot això? Que te ho estic dient. Que ella és l'amant del meu marit. La seua amant. La seva amant. Això és impossible. Que tinc proves. Quines proves? Una carta d'amor d'ella a ell. Serà por? Qui? Robert o el meu marit? Els dos. Però especialment el teu marit. Això. Com ha pogut? Dona. Jo el vaig a matar. Què vols dir amb això de que el vas a matar? Vull dir que ho mataria si fora vostè. No t'alteres, dona. A la fi és el meu marit. Ja, però he passat per situacions paregudes. Per això em solidaritzo amb vostè. Sí, ja veig. Bon. Jo vaig a contar-li el que faria. Vaig a contar-li el que faria. Estic senzillament desbotat. I calenta. Sí, calenta. Ai, que bé. Prende algo fresquet. Si no m'agradaria molt. Mira, a ver, en este saco. ¡Oh! ¡Abre de uva! ¡Qué bueno! Algo fresquet, cariñoso. ¡Ah! ¡No! ¡Ay! ¡Pero!
és el meu marit. Ah, és veritat. Sí, però anaves a dir-me què és el que faries tu en el meu cas. Ah, sí. Bon, jo se la tornaria. Com? Fes-li el mateix que t'ha fet ella a ti. Ah, li regale un parell de guants per Nadal? No, dona. Tinc un amant. Ah, un amant. Sí. Ja. És que la dic. Sí? Sí. Ven, ven. I què tal? En realitat jo el vaig conèixer primer. Ah, però ell ho sap. El què? Quan va començar la teva aventura. Ai, no, dona. Entonces no té cap excusa. Es mereix tot el que li passe. I ja ens encarregarem nosaltres de que li passi alguna cosa. Sí, sí. Pareix que tot això té molt que mallar. Sí, sí, dona. Les dones deuen estar juntes. És tot part del servici. Espere que siga la última vegada que se m'empapel. No tinc res més que posar-me ja. Doncs serà millor que vagis en compte, amor meu. Per què? No sé. No crec haver fet jo res malament esta nit. El meu comportament ha sigut impecable. Mira, com si no haguera trencat ningú plat. Por... Però per què? Què fes ara? D'acord, vaig a posar-me còmoda per a la nit. I seduïdora. Per a què vulguis seduir-me? Seduïdora per aquí. Per a què vulguis seduir-me? Seduïdora? Que con qualsevol dona vol sentir-se desitjada. No, està molt rara, molt rara. A la fi, tots volem sentir-nos així, no? No sé què puto coste volguda. Esta nit aniré a preguntació sense que ningú ho sàpiga. Clar que faràs. Se't dona molt bé revolotejar per les habitacions com una palometa, sense que ningú ho sàpiga, veritat? Veritat? Ningú, excepte jo Excepte tu. i la teua dona. I la meva què? La teua dona ho sap tot, Ho sap tot? Tot de què? tot, De què? tot. Què t'ha dit? Què ha passat? És que jo no ho sabia tot, però ara ja ho sé. No entenc res, però que no entenc res. Què està passant? De veritat me vas a negar? Per què? On tens la boca cara? Però què fes? No entenc res, és una locura. Què fes? Tu, de la neboda de Robert. La neboda del Robert? D'això estic parlant. Qui és la neboda de Robert? Si Robert és una neboda, no entenc res. De què m'estàs parlant? Eixa pallassa d'ahir. Camina així. Deixa, estic parlant. De la cuinera? Ella no és més cuinera que jo, eh? No, això no m'ho parlat. Mira. No. Perdó. Pero yo no, pero ¿cómo va a ser la coinera la neboda de Robert si es la coinera? ¿Y cómo va a citarse en mí si yo ni siquiera sabía que era la neboda de Robert y que era la coinera y que se estaba citando en mí si yo me estaba citando en tú? ¿No entendés? De verdad, Sí. Sí, és la neboda de Robert. Sí, estàs tractant de citar-te en ella. Sí, estàs tractant de citar-te a mi al mateix temps. No. Sí, No. perquè la teua dona m'ha contat tot. ¿Pero qué te contaste? Contat tot. La teua dona m'ha contat tot. Ho sap tot. Hombre, ¿qué sabe? Té una prova. Quina prova? Una carta d'amor. Una carta d'amor? Tu l'has negat tot, no? Negar el què? Tot. Si ja t'ho dic que no ho sabia tot, Un moment, que un ara moment. ja ho sé. Un moment. Entonces no saben res de lo nostre. Qui? La neboda de Robert? No! Margarita! La meva dona! No que jo ho sàpia. Ah! Déu meu! No obstant això,
que hauries de saber-ho. Què? Ella també té un amant. Qui? Margarita té un amant? Com ho saps? M'ho ha dit abans. No pot ser. La meva dolça Margarita té un amant? No. No és tan divertit quan estàs a l'altre costat. I què dic? I ell? El mate? No salir res. I és que el mate? Per què portes una cama? Jo podria preguntar-te el mateix. A veure. Jo crec que també em vaig a posar còmoda. Una copeta. No, que tallo no, ya he vuelto por la boca. A veure. Què te diu? Sí. Hi ha una cosa que tienes que saber. Un moment. ¿Y qué? Venga. Un moment. A veure, dime. Asunció! Dime. Vine así! Una. Asunció! Asunció! Anem a veure. Com queda la teua neboda? Dime, joder. Això ja ho sé jo. Però Margarita diu que tiene bodes. Ah, Margarita És sí. la teua neboda. Sí, para Margarita sí. I això per què? Tu eres la teua neboda? A veure. A veure. Margarita, va trobar una nota per la teua xaqueta i pensa que Assumpció era la meua. Era la teua amant. Però com li havien dit que era la meua, jo li vaig tenir que dir que era la meua. Per a que no sospitara de que Susana és la teua amant, perquè ja, jo també tinc la meua amant, que és, no, jo no tinc cap amant, sinó que tinc una meua. Tu eres la teua neboda? Però Margarita sí. I además eres la meua amant. No. Jo m'he excitat que tu. Que, a veure, no estarem liats, no? Ja no sé. Un moment. A veure. És que directe, veràs. Tiene papacites. Jo crec que esta crec que s'ha perdut. És que saps què passa? Que jo no volia que el meu marit s'enterara de que Robert era el meu amant. El teu marit? Sí. El marit? Sí. No ho havies dit? M'ho he preguntat. Tens un marit? Clar, jo tinc marit. Ai, Déu meu! I com mataria a Robert si s'entera de que era el meu amant, vaig preferir dir-li que era el meu tio. Que té un marit! I el teu marit mataria. Sí. Sí. Espera un moment. Què? Espera un moment. Sí. El meu marit. Además, es muy burro. Y ha trencado ya uns cachorros. Pero que no le O digas. sea, no matan pero 30 osos. No, a ver. Matar, no matar a cap encara. Gràcies. Home, i tu dir-li al teu marit que trate bé, per favor. No, si matar, és el que li estava contant, que matar no ha matat a cap encara. Ah, que bé. Però que solament ha trencat uns quants ossos. Anem a veure. Tu saps que la meva dolça Margarita és que s'ha citat en la teva. Té un amant? No, això són favars, segur. Té un amant! Això sap qui és? Què? Ai, Déu meu! Vaig a menjar més collons! Ai, Déu meu! I vaig a preparar esta leche! Tranquil·litza, Jaume! Perquè Tranquil·litza! yo solamente tengo una carta, yo tengo la prueba. ¿Qué prueba de qué? ¿De la teua pròpia lectura? No, de la cegua. ¡Ay, Margarita! Espérate, que te di. En cuanto sabe quién es, vas a cantarles collón. Y vas a hacer un mensaje de leche. Escucha, has dit, quan t'enteres de qui és, Hombre, claro, comentarios. el que encara no ho saps. Ai, gràcies! Ah, pues entonces no pasa res. ¿Encara creías que estaría vivo? Ah, no, no. ¿Encara creías que estaría de una mesa? No. En cuanto me enteré, vas a cantarles collón. Vas a cantarles collón, yo jamás pensé que había capaz de Pero, bajar eh. la necesidad. Pero quan t'enteres, Pero, Gràcies, adéu.
que sos capaz de matar. Val. Oh! Bé, Ho he estat pensant. I crec que ja és hora de que ho contem tot. ¿Tot de què? amor meu. Assumpció, disculpa. Tinc uns assumptes familiars que tractar. M'importaria anar-te no los diaris que tens. De totes maneres, comença per el que sabia en un principi, més que l'exagerat al final. A veure. Margarita volguda, estàs tenint les coses difícils. Amor meu, no hem dit sempre que el matrimoni és una associació de voluntat. Felicitats. Ho sé, Tot de què? sobre tu i la temperatura. Mira, que boda del Robert. Si és la cuinera. Ho negues? Pues clar que ho negue. Està bé. En cas que tu tingueres una mà, hipotèticament seria el just que jo tinguera una mà. Margarita, per favor. Deixa'm. En cas hipotètic de que jo tinguera una mà, pues sí, sería concebible que tú tingueras otra mano. Si yo lo tinguera, claro, que no tinc. Sí, moltes gràcies. Està bé. Doncs en aquest cas, ja que tu tens una hipotètica mà, és hora de que sàpies quin és el meu il·lusori amant. Margarita, per favor. ¿Quién? ¿Y es que le das el coño? ¿Quién? M'ho promet? ¡Te lo prometo! ¡Margarita, por favor! ¡Cariño! ¿Él? ¡No! ¡Fabae! ¡Tú! ¡Que no, me ¡Me pasa! un millón a mí! ¿Pero cómo vas a ser yo, me? ¡Vas a matarte el collón! ¡Que no! ¡Te lo vas a inventar! ¿Quién? No ho sé, però estic encantat de veure-lo. ¿Tú sabes? ¿Sabes? ¿Quién está ahí? He vingut a emportar-me a casa. Aquí. La cuinera. Mira, Ha acabat. ¿has acabat? Pensava que anava a passar així tota la nit. Per què anava a fer això? No, se n'havia fet tanta... No, jo sempre vinc a replegar-la. Així ens evitem problemes. Sabes a què em referís, no? Sí, ens ho fem una idea. Encara que si no estoy estrencada, jo espere el que faça falta, perquè per ells estan ¿Puedes pedir una copeta? vostès muntant una gran festa. Disculpe, em podria dir qui és vostè exactament? Soc el Johnny, Jo? la seva parella. Ah, la meva parella! Sí, ¡Ay, meu! soc segurata, sap? Sí. Sí. I quan he acabat de treballar, pues, he vingut a veure si això estava llesta. Està llesta? Así estem tots llestos. Està qüestió. Com diu? Que no. Bé, si està llesta, on està Susi? No ho sé, crec que s'ha anat. Podria ser. Com que se n'ha anat? Sí. Ja no pot haver-se anat sense mi. Jo sempre vinc a replegar-la. És que ja, com ha acabat. Saben a què em referís, no? Sí. No, sí, jo. Bé, on està? Estarà a dalt. Sí, pot ser, estic a Sí, que sí, que va pujar de Vaig a veure dalt. si està dalt. Que no va estar dalt. No, sí. Porque está a dalt. Així està. Qui és esta? A vostè què li pareix? A mi no me pregunte. Això sí, la seva parella. La meva parella? Això sí, la seva parella. Esta no és la meva parella. Esta no té traces de cuinera. Ah, No? el Johnny ha vingut
Per a portar-te Portar-me a on? a ta casa. Portar-me a casa. De tu parella. Aquesta no és la meva, Susi, i tampoc te traces de cuinera. Si la meva Susi es vestida així per a cuinar per a altres, jo la mataria. Ah, és que no li agrada? No, sí, molt bonic, Si t'agrada la carn crua, clar. Entonces, on està Susi? Pues, Igual, no he pogut anar perquè ha acabat i... o igual s'ha equivocat vostè de casa. N'hi ha moltes cases per així celebrant coses Que d'estes. celebren sopars com estes. Estaria bé que no se distingui una casa d'altra a l'hora No, home, no, home, no, però clar, som... No, deixa això, no. Bé, No. on està la meva Susi? No se n'ha anat. Jo Ha crec que ha anat, acabat. o ha anat a trobar-se amb vostè. En realitat hi ha una altra Susi. No, jo no crec que siga la seva. Què? No. En primer lloc, no és cuinera. No. Ella és actriu. És actriu. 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 A més, és la neboda d'aquest cavaller. La meua neboda, sí senyora. I la manda de marit. No, Déjame, la mande aquell. Que bé se va muntar, no. No sé com pot aguantar això. Tampoc. De la seva amant, de la seva esposa se llama casa. Si jo fora vostè, el mataria. Sí, estava a punt de fer-ho. A ver. ¿Por qué la ayude? Si me decidís, le deciden. Perfecte. Ai, Déu meu, que encara maio, ja veurà. No. Això no pot ser la meva Susi. La meva Susi Com és? és una verdadera cuinera, no una actriu. ¿Sabe lo que dic? Conec a tots els seus familiars. Sap? Si haguera tingut un amant, s'haguera matat els dos fa molt de temps. També és casualitat que les dos... El què? Estan així les dos Susis. Segur que s'ha equivocat vostè de casa. Vaig sortir a buscar en una altra casa perquè hauràs perdut temps. Perquè a més, la nostra Susi, la seva Susi com és? No, la meva Susi és Com és? així d'alta Sí. i així d'ample. Oh, la Porta nostra... una blusa blanca i una falda negra. Sí, la nostra Susi porta és més alta, Sí. més prima, Prima. i porta un vestit per a un lado honor. I una faldeta més curteta. No, això no pot ser la meva. Pot ser això, s'ha equivocat. S'ha equivocat. Que busquen altres cases. Molt encantat de veure-lo i això, però... Vinga, Joni, encantat. S'ha acabat? Ai, Déu meu! Susi? Ai, Joni! Ai, bonica! Sabia que no te n'havies anat. No me pasa nada. Sabia que iban a estar esas. Claro que estic així, cariño. Esta gent va creure... Sí, Em van dir que... sí, Espera un moment. sí. Primer em van dir que te n'havies anat. Anar-me, no? Encara estic així. Després em van dir que estaves dalt. No, estava allí. Després em van dir que estaves en l'altra casa preparant un altre sopar. En esta casa. Penses que ha vingut tot això? Home, Que no! fan ells vestit d'aquesta manera? A més, ella, això, em va dir que eres una actriu Que no, que jo soc cuinera, de veritat. Mira. i que eres la neboda de les gafes ¿Eh? Algo ridículo. i l'amant d'este any. No digues pavais, cariño. No sabia que hi havia algo rar, Dones, amants, dalt i baix, tots embolicat en tots. S'ha muntat una orgia amb la meua Susi. No, Em rendís. Cariño. Em rendís. Ai, mare! Ay, ya te di, cariño, que no hi ha que perdre els papers d'aquesta manera. Au, però sempre tant. Ay, caramellito meu. Hi ha que treure conclusions sense saber el que ha passat exactament. I què ha passat exactament? Això que ha passat exactament. Es tracta d'un joc. Un joc. Sí, Sí, un joc sí, que a un aquestes joc. persones Meravellós. els agrada jugar després de
s'anomena Famílies Feliços. Famílies feliços. Ah, sí, És sí, molt divertit. És molt divertit. Divertidíssim. Te conto com funciona. Per favor. Sí. Tot el món té que fingir que està casat amb algú de la casa, mentre que al mateix temps està tenint una aventura amb un altre de la casa i tot el món té que endevinar qui està tenint una aventura amb qui i amb qui està casat. Ah, això és. Que se lliura a descobrir els plats! Hoy Hem de jugar algun dia, Caramelito. Entonces, este no es tu tío. No. Y este no es el de Guama. ¿Qué es eso de que nos parte buena boda? Clar, que és mon tio! Clar que sos con tío! Però molt llunyà. És que mira, porta les ulleres posades, per això no les reconec. Soc el tío Robert. És Tío Robert. el mon tio preferit, que em dona cartes bones, però vull dir regal! Pero pide. Regal! Generós, generós, generós. El tío no es. ¡Ese, mamá! ¡Para la vida! ¡Molt bé! Intentant sobreviure! Eso está muy bien. Fama de mí. Fama! Mamá, si quieres. Ai, el meu caramelí. Si ya no la necesiten, No, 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 no. me la vaig a emportar a casa. Póntatela, póntatela. Em necessito per algú, vull dir, per alguna altra cosa. Gràcies, Vaig a fer gràcies. les meues coses. Molt bon servici. Gràcies. Sí, Ha sigut com un salvavides. Nego també igual. perquè pareix estaven ja vostès a punt de ficar-se al llit, eh? Sí, sí, tan sols ens faltava decidir qui és xitanqui. Molt joc, eh? Bé, doncs si ja no la necessiten per a més, Susi, estàs llesta? Ale, moltes gràcies. Moltes gràcies per esta nit meravellosa i per este preciós abric. Només teniu que enviar els meus honoraris a la xarxa, que el servici està conclòs. Adéu, bona nit! Adéu, bonic com Adéu, genial. Genial. Que genial que s'hagin anat ja, eh? Sí. Podem anar a dormir. Això. Jo em vaig a dormir. Bueno, espera, Bona nit. que s'encara. Pero si tú no duermes ahí, que ahí duermo yo. Jo dormo a l'estable. No, tú duermes a la porcatera. La porcatera. Però jo no dormia a l'estable Sí, pero ahora ya no. amb Ahora- Robert. No, pero Robert, duerme a soles porque yo ronque. Ja ho has contat. Doncs jo me'n vaig a dormir a soles. Molt bé. Molt bona nit, jo també me'n vaig a dormir perquè ja ha sigut una nit prou. Vull donar-vos les gràcies per haver-me convidat a esta nit tan meravellosa a este sopar que ho ha passat tan bé. I sobretot vull donar-vos les gràcies perquè no hem perdut les amistats, que ja ha sigut prou, i que tinc que mantindre les amistats per a sempre. Ha sigut un placer. Ha sigut un placer. Bona nit, vaig al llit, que ja està bé. Bona nit. Bona nit. El meu amic Robert. El teu amic Robert. Saps? Per un moment, tenia que me quitar la mà. Qui? Robert? Ai, no, era una broma. Per què? Per enxar-me. Realment jo pensava que a tu t'agradava. Pensar-te de qui? De la teva mà. Una altra vegada. Saps què? Crec que la fi no ha sigut molt bona idea convidar a aquestes persones a la nostra casa. No, son personas familias que... Estan molt inestables i fan dubtar a les persones que tenen al voltant. Sí, Serà millor que la pròxima vegada se'n vagin a morir a un altre lloc. a un anterior. Vosotros tenéis lo que necesitéis. Y ves, Se'n vagi? anem allí.
tante. Que... Tu creus cosa? No, però després de tot el que ha passat. A més, ja no m'ha vist. Ah, no. Doncs, què t'ha vist? Tinc la sensació de que... ¡Esto va a ser una vez maravilloso!